Bon dia, soc la Bet Farga, presidenta de Som Prematurs, i una mica us vull explicar el motiu pel qual Som Prematurs creiem que necessita fer una feina molt important dins la societat. La prematuritat en aquests moments està situada sobre un 7% dels naixements. Vol dir que més de 4.500 nens aquí a Catalunya neixen prematurs. Això vol dir que allò que teníem previst com a famílies, inicialment, doncs en un moment determinat de l'embaràs, en un moment determinat del part, això s'estronca i es converteix en un procés diferent del que havíem pensat inicialment. Dotar aquestes famílies d'aquests elements afavoridors, conciliadors, que empoderin la seva criança i que ajudin a buscar els elements necessaris perquè sigui el més fàcil possible és l'objectiu principal de Som Prematurs. Des del seu naixement hem intentat ajudar i treballar de manera multidisciplinar amb les unitats neonatals perquè creiem que els pares formem un equip imprescindible juntament amb els diferents agents que aborden el nostre prematur dins d'una UCI neonatal. Perquè, si bé és molt important l'ingrés hospitalari, que pot variar molt amb un nadó prematur, és també molt important l'abordatge que es fa a aquest prematur fora de la unitat neonatal. És cert que hi ha acompanyaments a través de l'hospital, a través del CDIAP, i Som Prematurs creiem que com a pares experts, com professionals experts en diferents àmbits de la prematuritat, podem donar aquest punt de visió i aquest punt d'ajuda a aquestes famílies que ens hem trobat en situacions realment colpidores i que ens cal elements d'ajuda per poder abordar aquesta prematuritat. Des de Som Prematurs creiem que en la mesura que siguem capaços de dotar d'elements que ajudin a aquesta prematuritat, arribarem a formar aquests adults i empoderar-los al màxim perquè haurem donat totes les eines als seus pares perquè així sigui. És per això que creiem que és molt important revertir i invertir recursos en la prematuritat i en les seves famílies. Però cal fer un pas més endavant i ajudar a que les famílies entenguin que no estan soles, que hi ha pares, hi ha professionals darrere que estem per ajudar-los pel que necessitin, en el moment que necessitin i quan ho necessitin. La prematuritat no té tempos, la prematuritat no té espais, la prematuritat és un procés que hem de passar individualment les famílies i que en funció de com va evolucionant necessitem uns elements o uns altres d'ajuda. És per això que des de Som Prematurs volem animar a tots aquests pares de prematurs que han passat per l'experiència i vulguin ajudar altres famílies a col·laborar amb nosaltres, i els que esteu en aquest procés i els que passareu aquest procés, pensar que no esteu sols i que Som Prematurs està aquí per ajudar-vos. Moltes gràcies.